És una realitat. En l'actualitat són molts els ajuntaments que aposten per fomentar l'agricultura urbana i periurbana. Espais de convivència, d'aprenentatge, dinamitzadors d'ocupació i generadors d'espais per a la producció i l'autoconsum de productes naturals. La proliferació dels horts urbans també ha suposat una via per a afirmar la figura de la dona en aquest àmbit. Generació rere generació, nosaltres, les dones, sempre hem estat vinculades al treball al camp, però no sempre hem estat reconegudes. Als horts urbans d'Alaquàs, cada vegada es fa més notòria la nostra presència. Hem passat a ser propietàries, a gestionar les parcel·les municipals. Nosaltres, les dones, som difusores del coneixement agrícola. Un clar exemple és Candelària, veïna d'Alaquàs, jubilada i amant dels horts. Ella coneix a la perfecció les eines de treball i els processos de producció. Dedica gran part del seu temps al cultiu. Ens compta que per a ella això és més que un treball. Lo único que a mí el campo es que me chifle. Uy, yo allí como si no estuviera. Yo no sé, se me va la mente y se me queda en blanco todo el tiempo que estoy haciendo algo. Yo me pongo por la mañana a las 9 y hasta las 2 no salgo de podar las flores y de podar todo lo que tengo allí. Els beneficis dels horts com a teràpia és el cas també de Rosa. Ella és professora i ja fa temps que va decidir estar en contacte directe amb la natura. Pues de unos años aquí el vínculo que tengo con el campo es por encontrarme más, digamos, con la naturaleza pura, ¿no? Que no sea ya tanto artificial como es la sociedad hoy en día. Rosa ha convertit la seva passió per l'horta en una nova via de subministrament de productes naturals que van directament de la seva parcel·la a casa. En casa no compro verduras directamente. O sea, ya las compraba poco por el hecho de que desde hace mucho tiempo ya no saben cómo sabía. Y mira que de pequeña yo no comía mucho, pero sí que es verdad que lo que es el sabor y los recuerdos se quedan. Treballant als nostres horts trobem una altra història, la de Mari Carmen. Tota una vida dedicada a l'administració, la seva primera presa de contacte amb el camp va ser tota una experiència. Me encanta. El primer año para nosotros fue una maravilla, porque yo no sabía ni lo que era el huerto. Y yo cuando sembré las cosas y luego vi y lo recogí, para mí fue increíble. A la parcela número 38 trobem a Txelo, farmacèutica de professió. Sempre troba temps per cuidar el seu hort. Per a ella, els horts urbans són més que un espai per al cultiu. Necesitaba una válvula de escape y entonces decido pues solicitar una huerta urbana y tener pues un entretenimiento diferente, ¿sabes? En contacto con la naturaleza. Caminant pels nostres horts trobem de bon matí a Rosa Maria. Ella cuida una de les 6 parcel·les que l'Ajuntament designa per als col·lectius. Concretament, representa a l'AMPA, camí de la Tancadeta del Col·legi Bonavista. Coneix el camp a la perfecció, és enginyera agrícola i sap perfectament la importància que té fer que tots els coneixements acumulats passen de generació en generació. A nivell de casa, les meves filles, per exemple, ho han viscut. O sigui, han vingut així des que eren ben xicotetes perquè tenien que vindre pues, a treballar, ja no elles, sinó pues, jo a treballar a l'hort, a preparar, o amb altres pares, amb altres mares, a preparar el que tenien que fer. Ho han viscut més a prop, però encara això pues, costa molt. Costa molt acostar el que és ja no l'hort, sinó l'agricultura, el que és el camp a les noves generacions, a les dones i als xiquets. Als horts urbans d'Alaquàs es treballa respectant l'agricultura i així trobem aquestes 5 històries diferents de dones als horts. Històries que parlen d'una evolució, la de les dones a l'horta, la de les dones on es proposem.